el moviment feminista de València es concentra per donar veu a les dones que ja no la tenen, per denunciar totes les violències que patim, per exigir que la nostra vida siga una prioritat de tots els governs i per cridar ben fort que les dones no permetrem cap retallada dels drets que ens ha costat segles aconseguir. Repetim per si no ha quedat suficientment clar. Les dones no permetrem cap retallada dels drets que ens ha costat segles aconseguir. N'hi ha qui ens vol invisibles i així estem al carrer, ocupant l'espai públic cada volta més i sempre que ho hem considerat necessari. N'hi ha qui ens vol callades i així estem i farem soroll i exposarem ben fort les nostres justes reivindicacions. N'hi ha qui ens vol subordinades i així estem mostrant la força que tenim les dones juntes. La nostra sororitat és la millor arma que tenim i som combatives i estem organitzades. Per això els masclistes ens tenen por. Per això, a cada guany que aconseguim les dones, el masclisme intenta rearmar-se, però nosaltres no deixarem cap agressió masclista sense resposta. Des de la Coordinadora Feminista de València fem una crida a les dones i homes amb un objectiu comú: acabar amb el masclisme i les seues violències per tal d'aconseguir la societat que volem. Una societat veritablement lliure, justa, igualitària i feminista. No descansarem fins a aconseguir-ho. L'aliança criminal entre patriarcat, capital i colonialisme genera cada dia més desigualtats. Desigualtats que patim les dones de classe treballadora, migrades, racialitzades, pensionistes, joves, persones LGTB+. Ja siga a l'àmbit econòmic, laboral, social, judicial, polític i privat. Les violències masclistes exercides sobre nosaltres pel simple fet de ser dones tenen la seva màxima expressió en els assassinats masclistes, 1.093 des que es fan recomptes. Les agressions sexuals, amb un augment a 4 de cada dia. Les violacions en grup, que encara no tenen cap recompte oficial. La sextorsió, la pornovenjança, la mercantilització dels nostres cossos a través del sistema prostitucional i el tràfic de dones i xiquetes, els usos de lloguer i la pornografia. Els nostres cossos ni es venen ni es lloguen. Fa pocs dies hem pogut celebrar que la justícia ha recuperat un poc el seu nom, ja que el Tribunal Suprem ha decidit que la violació en grup comesa en Pamplona va ser això, una violació i no un abús. Però l'alegria no pot ser completa, ja que continuen dictant-se sentències on el que diem les dones no té valor. Fins que la judicatura no crega la nostra paraula, la justícia serà realment una injustícia patriarcal. Els feminicidis continuen. Enguany són ja 34 dones assassinades amb noms i cognoms, com hem escoltat abans, amb vides pròpies, amb famílies. Les feministes cridem ben fort per totes elles perquè mai queden en l'oblit. Cridem perquè se'ls faci justícia i perquè els culpables paguen els seus crims. Per això, des de la Coordinadora Feminista de València, exigim que tot partit que frivolitze sobre la violència masclista siga expulsat de les institucions, ja que es posen en perill els nostres drets i, el que és pitjor, les nostres vides. Exigim que amb el sofriment de les víctimes no puga fer ningú negoci i que no es privatitzen els pocs serveis que se'ls ofereixen. Exigim serveis públics de gestió pública. Exigim que es garantisca a les dones víctimes de violència masclista i a les seues filles i fills la cobertura de les necessitats bàsiques perquè puguen tornar a dignificar les seues vides. I ara que el pacte del Botànic s'ha reeditat, exigim que els tres partits del govern
que complisquen les 15 mesures que va proposar la coordinadora i que signaren. Les dones, no tingueu dubte, estarem vigilants perquè així siga. A més, i per últim, volem recordar que és fonamental que les dones ocupem a l'espai polític el lloc que ens correspon com a la meitat de la població que som. I això vol dir que la paritat no és un paripé, és una obligació ineludible per reparar la discriminació històrica que encara patim avui en dia. Perquè ens volem vives, lliures i unides, cap agressió masclista sense resposta. El carrer i les institucions són nostres. Autodefensa feminista. Visca, visca, visca la lluita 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 feminista. Visca, visca,